Mira, Toni Cruanyes, Toni Cruanyes, quina emoció. Aquí tenim l'escala maldita. Sí. L'escala maldita, la Glòria Cabareteres, tu em deies abans que, clar, el teu plató, com que tot és com un croma, estàs allà i aquí tants elements, sí, una orquestra, dos vedets, una cariàtide, és una cosa increïble, no? Estàs al·lucinat, no?, amb aquesta tele, la tele d'abans. Em fa il·lusió, això. És com, ara és com un concurs, no? Home, és que és un concurs. Molt bé, molt bé. Ens explicarà la Glòria Cabareteres a veure què hem de fer. Atent, jo sobretot, perquè no entenc mai res de tot això. A veure. A veure, Toni, tu aniràs a dalt i el Marc estarà aquí baix. Això és molt important. Ell a dalt i jo a baix. Sí. Sí. Ho tenim, això, eh? Ordre, ordenadet. Molt bé. I a cada graó hi ha una paraula amagada que hauràs d'endevinar tu, Toni. Jo haig d'endevinar la paraula, no? Sí. Com ho farem, això? A través de la mímica, Marc, que faràs tu. Jo faig mímica, ell endevina. Ho estem fent a poc perquè ho entenguis. Cada paraula que endevinis, esgraó que baixaràs. Has de baixar un esgraó fins a arribar a mi. Preciós, no? Això ho preparàs tu. Home, és que, escolta, el meu programa l'he hecho en Marc Giró, que fa que li dóna la gana. Escolta, però ara que... O sigui, pujo. Sí, vinga, endavant. Toma, culito. Fantàstic. Molt bé. Tenim 20 segons per esgraó, d'acord? Val, jo aquesta paraula li dic amb ell i la dic amb mímica. A veure, primera paraula, eh? Endavant. Vale. El temps comença ja. Com un extraterrestre. Sí, però... Marcià. De Marcià! Vinga, que baix! Segona paraula. Magnota. Bueno, a veure, això... Què vols dir? Crac. Mortadela. També podria ser. Fuets. Fuets! Per favor, a veure, l'altra. Tercera paraula. El temps comença ja. Ja. Pluja. Sí, però... Sol. Núvols. Mira'm, Toni. Un os, Òscar. Un Gaudí. Un premi. Un premi! Anem a repassar ràpidament. Normalment no endevino mai aquesta. Ja passa, això, ja passa. Ni piccionari... Anem a repassar, Toni. I havia de ser el primer dia. Ràpidament. Aquí el Leitxó. Som nosaltres, que et donem sort, eh? Sí, som les Glòries. Que ens portaràs a un programa de veritat, com demanes. No, home, una notícia. Sí! Com a talismán. Si jo surto a explicar les notícies amb vosaltres dues així agafades, no sé. Seria preciós. Seria estupendo. Anem a repassar, senyores, anem a repassar per acabar la proma. Toni, has de llegir, que ho hagis fet bé, que comprovem. Llegeix, per favor, totes les paraules. Marc, et vols casar amb mi? Senyores i senyors, és el Premi Zepla 2022 amb la Vall de la Llum, presentador i editor del TN. Toni Cruanyes! Fantàstic, som-hi. La veritat que sí, la veritat que sí. Per favor, em va el cor a mil.